Ni Gelocatil, ni aspirina, ni Cardil per al colesterol. A partir d'avui es recepten com a paracetamol, àcid acetilsalicílic i atorvastatina. Els metges han de receptar les medicines per principi actiu i no per marca comercial, i les farmàcies servir-nos el més barat. Yo cojo la receta y tengo que mirar primero los precios, y según el precio te tengo que dar siempre el de menor. Aunque quieras pagar la diferencia no se va a poder, tiene que ser el de menor precio. Hi ha excepcions. El metge pot especificar una marca concreta per raons terapèutiques i el farmacèutic despatxar-la si iguala en preu al genèric. Segons el govern, la mesura reduirà la despesa en medicaments 2.000 milions d'euros. Els farmacèutics critiquen que la mesura redueix els beneficis d'un sector que ja pateix retallades i impagaments. Els usuaris valoren l'estalvi si l'efectivitat dels medicaments és la mateixa. Si me'l donen genèric, jo penso que si em fa el mateix efecte, fenomenal. Tot el que siga estalviar, a mi em pareix perfecte. La recepta per principi actiu ha desencadenat una guerra de preus entre els laboratoris i alguns han abaixat fins a un 80% el preu de les marques per a competir amb els genèrics.